Paraula a la consellera d'Empresa i Coneixement, la senyora Maria Àngels Chacón. Gràcies, president. Consellera, conseller, diputats, diputades, diputada. Ha tocat tants temes que ens podríem estar tota la tarda parlant d'indústria a Catalunya i bé, hi hauria molts temes a abordar. Nosaltres, des del Departament, el que sí que li puc dir és que el Pacte Nacional per la Indústria, del qual, si no tenen, que crec que tenen, però els hi podem fer arribar, els indicadors d'avaluació de l'any 2017, en conjunt és un 75% de compliment, tant pressupostari com d'accions, i aquesta valoració l'hem de tenir en compte considerant que hi havia l'aplicació de l'article 155, per tant, no hi havia conselleries, doncs creiem que, malgrat tot, un 75% de compliment és cert. Respecte al compliment, l'any 2018, properament, d'aquí molt poc, el presentem al Consell Català de l'Empresa. Entenem que són ells a qui primer hem de donar comptes, en aquests propers dies es farà, perquè són els agents socials a qui, repeteixo, fiscalitzen l'execució del pacte a través del Consell Català de l'Empresa. Ha parlat de quina és la situació, quins són els reptes de l'empresa a Catalunya. Nosaltres entenem aquestes polítiques industrials com un full de ruta que ens han de permetre assumir aquests reptes de futur i que ja d'un any a l'altre varien. Veiem la transformació dels models productius, veiem la integració dels canvis tecnològics exponencials en les estratègies de les empreses o també com adequem els perfils professionals a aquest nou context, perquè entenem que hi ha una transformació econòmica però també social derivada de la indústria 4.0. I en aquest context que ens situa en un escenari de canvi de models és en l'exercici de la col·laboració público-privada. Vostè esmentava, són les empreses qui generen ocupació, qui generen riquesa. És en el marc d'aquesta col·laboració público-privada que el Govern de Catalunya, aquest departament, vol acompanyar l'ecosistema empresarial per tal que pugui posicionar-se en aquest nou context. I ho fem des d'una manera holística, incorporant també l'ecosistema emprenedor i innovador. Malgrat això, siguem només, em faré dues pinzellades, conscients de quins són els riscos que paral·lelament haurem d'abordar i que aquests són d'aquest darrer any. Un, l'augment del proteccionisme que ens ve derivat de les polítiques per part dels Estats Units, la guerra comercial en Xina, ens comença a afectar en temes de comerç internacional. També els riscos financers globals, per sobretot l'augment del deute de països emergents, també la desacceleració de la zona euro, tenint en compte la ralentització d'aquesta economia, sent com és un dels nostres principals mercats d'exportació, i també, evidentment, el Brexit o l'alça del preu del petroli. Aquests són reptes que no teníem fa dos anys, però un tema com el Brexit, per això creem també aquesta oficina d'atenció a les empreses que es puguin veure perjudicades per aquesta sortida de la Unió Europea per part de Gran Bretanya. Un cop ens situem, he fet de manera molt ràpida, en aquest nou context global, des del Govern de Catalunya, ho diem mil i una vegades, estem compromesos en el desenvolupament de l'economia productiva, innovadora, integradora, sostenible i oberta al món. I sí, diem també obert al món perquè també cadascuna de les 40 oficines que té acció repartides al món a través del Catalonia Trade and Investment, algunes d'elles ara Catalonia Exponential, són també política industrial. Estan ajudant a les nostres empreses no només a internacionalitzar-se, sinó a entrar en contacte amb aquests ecosistemes innovadors que hi ha arreu del món. Quina és la situació actual? Tenim unes 620.000 empreses i amb aquesta sòlida base industrial, pensem que Catalunya té un 21,4% de producte interior brut de base industrial, altíssim si el comparem amb altres del nostre entorn, fa una evolució relativament positiva, podríem dir que positiva, que comença ja des del 2014. Augmenta el PIB l'any 2018, la inversió industrial també augmenta, l'ocupació industrial també augmenta i les taxes de creixement de Catalunya pel que fa a la indústria es mantenen per sobre de la mitjana europea i de l'estat espanyol. Les exportacions catalanes també assoleixen una xifra rècord aquest any passat, arribant als 71.600 milions d'euros, i liderem les exportacions al conjunt de l'estat espanyol amb el 25% d'aquestes. Liderem també el nombre d'empreses exportadores i assenyalem també la producció qualitativa d'algunes especialitats.
Per tant, Catalunya està relativament ben posicionada. Hi ha elements estructurals que ens ajuden a que així sigui. I això no cau del cel d'un dia per l'altre. Això és conseqüència de les polítiques que sostingudament s'han anat mantenint des d'aquest govern i d'aquest departament. Aquesta sola de base industrial, com deia aquest 21% de PIB industrial, ha fet que tinguem ara elements que ens ajuden a competir en aquesta nova indústria 4.0. Tenim un sector TIC prou potent, amb més de 15.077 empreses, més de 115.000 treballadors. També hi ha elements com pugui ser el hub de start-ups que tenim, amb aquestes 1.300 empreses de start-ups. Tenim més de 360 empreses d'oferta de productes especialitzats en indústria 4.0. I tenim també tot un seguit d'empreses que han desenvolupat la seva especialització en les noves tecnologies, en aquesta quarta revolució industrial, en impressió 3D, internet de les coses. Tenim també els centres tecnològics de recerca i les infraestructures que ens diferencien qualitativament. També tenim un mercat de treball dinàmic. Les darreres xifres pel que fa a l'ocupació a Catalunya en són una mostra. Per tant, posats en context global, posats en context també local i en posicionament, repeteixo, sobre els indicadors concrets pel que fa al compliment del Pacte Nacional per la Indústria, en donarem compte properament al Consell Català de l'Empresa i no tenim cap inconvenient, ans al contrari, en compartir aquests resultats amb tots els partits polítics. Entenem, com deia, que aquest nou context està generant que ens haguem d'adaptar més ràpid que mai a aquest canvi. Paral·lelament a l'execució del pacte, ens haurem d'adequar a la gestió del canvi. En primer lloc, com ho fem? Com ho estem fent? Doncs des del consens. D'aquí que esmentem els pactes, el Pacte Nacional per la Indústria, el Pacte Nacional per la Transició Energètica i el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement. I estratègies i pactes fets des d'aquest consens, des d'aquesta visió holística, que entenem també que es tradueixen en accions molt concretes. Ha parlat d'energia, ha parlat de múltiples variants de l'execució del pacte. Repeteixo, n'hi podem donar documentació exhaustiva de cadascuna d'elles, però baixant als aspectes concrets, què estem fent? Per exemple, l'impuls del programa Catalonia Tech Hub, no? Pel tal de atreure inversió estrangera, pel desenvolupament de projectes de recerca i innovació i per la transformació de la nostra indústria. També el programa d'Indústria 4.0 i noves tecnologies. La focalització d'instruments de suport a la recerca, el desenvolupament i la innovació cap a la Indústria 4.0. El programa de nuclis, l'Innotec, la internacionalització també en la captació d'inversions. Un 20% de les inversions estan venint ja de les oficines exteriors d'Acció. També pel que fa a l'atracció i recolzament, participació en fires tecnològiques, la sensibilització, la formació. Estem treballant també en paquets formatius, amb tracks d'acceleració, per fer front a aquesta demanda que ens fan les empreses. I un element molt important que no estava en el pacte, i és el territori. Hem integrat i haurem d'aplicar també aquestes polítiques industrials en el territori. Aquest és un vector que no estava contemplat en el pacte i que també volem promocionar. Vostè em demanava execució pressupostària de cadascuna de les partides. Sap també que l'any 2017 sí que hi havia unes partides fixades en cadascun dels apartats, però la resta eren molt distribuïdes 2018, 2019, 2020. Entenem que, evidentment, el fet de no tenir pressupostos, nous pressupostos, ens limita pressupostàriament. És cert, és un fet, però crec que haurem d'esperar a quins són els indicadors d'avaluació de compliment, per exemple, uns d'ells en aquest 2018, per veure com realment estem executant aquest Pacte Nacional per la Indústria. Després, a la rèplica, concretarem també algunes de les qüestions que ens plantejava. Gràcies. Gràcies, consellera.